L'altre dia vam fer un tardeo, van venir 200 i alguna persones, però ho vam tancar perquè va ser un dia que va ploure molt. Però si no, haguéssim agafat a més gent. Hòstia, que guai. Benvinguts i benvingudes a Globs i Històries, un espai on descobrim el món del vi a través d'històries personals, converses sinceres i molta passió. Sigues enòleg, sommelier o simplement un apassionat del vi, aquest és el teu lloc. Avui estem a Caves Vilarnau amb la Núria Soria Nieto, Núria Wines, a l'Instagram. Ella és sommelier, ve del món de la restauració, ha passat pel formatge, la xocolata i l'enoturisme. I avui és responsable de l'enoturisme a Caves Vilarnau. Parlarem de cava, maridatges, de com treballar de cara al públic, de les xarxes socials, una mica de tot, i evidentment tastarem vi. Jo soc Miquel Vins i comencem. Bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Bé, i tu? Molt bé. Jo encantat de que m'hagis invitat aquí i bueno, anem a això. Vale, comencem per... Bueno, suposo que ja has vist com hem parlat abans, a les altres entrevistes sempre porto una ampolla per fer un tas a cegues i doncs t'he portat algo... Ostres. Algo que, bueno, ara l'obrirem, anem fent tota l'entrevista i al final o així ja m'hauràs Intentar. intentar endevinar què és el que et porto. Vale, m'espero de tot, venint de tu. Que guai. Et pots esperar de tot, sí. Sí, no? Pot ser de la Rioja, de Nova Zelanda... Pot ser tant de Caves Vilarnau com... De Caves Vilarnau. Com de Nova Zelanda, sí. No miro el tap. No, no te'l miris. I gràcies a tu per venir, que no t'ho he dit al principi. No I un plaer. Ai, mira. Bueno, és blanc. Sí, això és una pista. Jo tampoc l'he tastat mai, No, és el primer cop? Sí. Vaig fer una compra online d'un enòleg que vaig conèixer i, bueno, vaig comprar com a una caixa i diu, bueno, en comptes de comprar tot el mateix, me va posar dos d'aquestes. Vale. I llavors no ho he trobat. Bueno, una primícia pels dos, llavors. A veure. Així de primeres és difícil, no? Però està molt bé. Joder, està molt bé. Té molt bones idees, Està molt bé. És superviu, M'agrada molt. Sí. Vale, comencem. La primera pregunta és, qui ets tu? Presenta't una miqueta, que la gent et conegui. Jo t'he fet una mini introducció, però presenta't tu mateix. Doncs jo sóc la Núria Soria, com tu has dit a l'Instagram, Núria Wine. I doncs jo sóc sommelier, també tinc el Y7 al nivell 3, he fet 2 graus superiors, un en restauració i l'altre, en guia, però especialitzat en enoturisme. Sí. Per tant, he estudiat tot això, he treballat en diferents llocs, com tu bé has dit, he estat des de fent tastos en formatges, he estat a Xerigots, he estat al Simon Coll amb la xocolata, he estat al celler de la Malvasia, a l'Hospital de Sitges, i ara estic aquí a Vilarnau, i que bàsicament jo em dedico a l'enoturisme i al món del vi. Tens una trajectòria en el món del vi que amb només 26 anys, o sigui, has tocat de tot i... Sí, una miqueta. Hòstia, molt bé. I et volia preguntar, per què el món del vi? Doncs jo vaig entrar al món del vi realment per casualitat, perquè a mi en un primer moment m'agradava molt la cuina. O sigui, jo tenia 14 anys o 13 i em vaig obrir un blog de cuina. Ah, hòstia. Sí, que això és secret, que es deia el monstru de les recetes, vull dir, tenia 13 o 14 anys, per tant... Vale. I què va passar? Doncs que, jo va arribar un moment que vaig acabar l'ESO i a batxillerat vaig pensar, què faig? O sigui, estava una mica perduda, no? Em vaig apuntar a selectivitat, però és que no anava motivada, vaig dir, jo no faré la selectivitat i tiraré per la cuina. Què passa? Doncs que quan jo vaig anotar-me vaig entrar un doble grau, que era de cuina i també era de sala. El primer any, mig any sala i mig any cuina, i després feies un any sencer i un altre any sencer, perquè se't convalidaven assignatures. I en 3 anys et treies els 2 títols. Però què va passar? Doncs que quan jo vaig començar a la cuina no em va agradar. No? No, zero. Per què? Perquè dius que cuinar t'agrada. Sí que m'agrada, però jo estar dins una cuina, allà amb aquella pressió, vull dir que pressió també hi ha, tot arreu, però sense parlar amb ningú... Amb la calor que fa i les pressions... No, fred, passava un fred, me'n recordo, no m'agrada gens. Que a mi realment sempre m'ha agradat molt la gent, m'ha agradat molt estar de cara al públic, sempre m'han agradat molt els idiomes... Doncs quan ja vaig provar la primera part de la sala, ja m'agrada més. I després hi havia una assignatura que era sommelieria i ja vaig dir, ja està. Però no havia provat un vi mai, i ni vinc de família que li agradi el món del vi. Però tu ets aquí, no? Sí, soc de Vilafranca, però vull dir,
mai m'havia donat curiositat, sincerament, Clar. o sigui, però, no sé, el meu profe també era el David Martínez, que és de Sitges, sí, no sé, em va també transmetre aquesta passió, i és un món que quan tu entres jo considero que és molt maco, perquè és com que cada dia vas aprenent coses diferents, i em va enganxar. Hòstia, que guai. Sí, O sigui, vas entrar en la cuina, sí. que t'agrada cuinar? Segueixes cuinant i tal? Sí que m'agrada cuinar i se'm dona bé, però no treballaria cuinant. O sigui, m'agrada potser més com a hobby. Saps el que et vull dir? O sigui, i ha de ser una cosa que l'haig de fer quan jo estic tranquil·la. Vale, perquè si no, no... Sí, a mi m'encanta posar-me un podcast i cuinar, saps? Però jo una cuina no podria estar, Ja no t'hi veus, ja no canvies a l'atenció al públic per... No, m'agrada més la gent, sí. Sí. A mi també, o sigui, però a mi també m'agrada molt cuinar i jo també penso igual que tu, que amb el tema de maridatges i tot això també mola molt. Clar, mola molt. Al final tot es complementa, o sigui, és el que jo he estat a Simon Coy, he estat a Xerigots i considero que és una part molt xula perquè et dona una visió molt àmplia, saps? Sí. Te'n recordes quina va ser la copa de vi o el moment en aquesta carrera, bueno, quan estaves estudiant, que vas dir, vale, el món del vi és el meu? Uau, quina pregunta. Jo considero que el meu abans i després va ser quan vaig anar a Sitges a estudiar al Benaprés, vaig conèixer el David Martínez i estava un dia a classe, me'n recordo que feia l'Enaduvà, que són aquells potets que tu vas durant, i me'n recordo que deia, ostres, això se'm dona bé. I estar allà a la classe, van ser aquelles classes, bàsicament, veure com entenia les coses, com li donava, com tot tenia sentit, a mi va ser... Per mi això va ser l'abans i el després. Més que un moment i una copa, van ser aquelles setmanes de classe. Hòstia, que guai. Sí, no sé. David Martínez és un crac, Sí, no, la veritat que sí. Vull dir, en sap moltíssim. Llavors, sí, he vist que també havies estat a França. Treballant o estudiant o... Sí, o sigui, perquè quan vaig estar al grau aquest de Sitges, bueno, vam anar 2 setmanes a Toulouse, a un restaurant, vaig fer pràctiques de cambrera. I això a mi també em va agradar moltíssim. No estava tan posada potser en el món del vi, realment en aquell moment, però anar a un altre país... Jo també sé una mica de francès, bueno, vaig fer francès 6 anys. Ah, vale, hòstia. I veure que la gent m'entenia, allà la gent era supermaca. Sí? Sí. A mi al sud de França, a Toulouse, no sé, em va encantar, no sé, em va motivar. Bueno, tu ho sabràs millor, que tu has estat a molts llocs, també. Sí, però a França no he estat. No? Bueno, treballant no. Vale. Bueno, vaig estar 2 setmanes, Però són 2 setmanes que no oblidaré mai. Si dius que no oblidaràs mai, per què no vas estar més temps allà o, per exemple, vas tornar o has sortit a un altre lloc, a un altre país? Bueno, jo crec que potser és una cosa que sempre em quedarà una mica pendent, sincerament. Perquè quan jo vaig tornar em van dir de tornar, però, bueno, tenia 18-19 anys, em feia cosa... També jo he vist aquí al Penedès i sempre he estat treballant, sempre m'he mogut per aquests ambients i potser m'ha costat tallar el vincle, per dir-ho d'alguna manera. Però, bueno, tinc aquelles 2 setmanes, però sí que és veritat que sempre m'hagués agradat, bueno, que encara tinc temps, però estar un temps més. Has estat mai a la Xampanya? No. De França he estat només pel sud. Toulouse, fa poc vaig estar a Cotlliure... Ah, vale. Però més cap a dalt no he pujat. Bordeus no has pujat? No. Hòstia, jo a Bordeus he anat aquest estiu i... Ja, tothom ho diu que és una passada. Sí, és que el que té el món del vi és que mai acabes, o sigui, ja només Catalunya, ja te'n vas a Espanya, és que és una locura, vull dir, sempre hi ha vi tot arreu i sempre hi ha algú per aprendre. Sí. A mi em passa que jo vaig a un país i després dic, hòstia, i aquest altre país... És que no pares. Mai acabes, Això sí, sempre que vaig de viatge hi ha l'excusa del vi. Vull dir, un celler ets a veure. Òbviament. És una condició. Òbviament, sí. Si viatges amb mi, hem d'anar a un celler. Sí, no, perquè jo no puc viatjar sense tastar el vi de la zona. Clar, és que és el que toca. És cultura. És cultura. Que això l'altre dia ho deia al meu Instagram, que el vi és cultura, no és simplement veure. Saps? O sigui, té moltes més coses al voltant. Exacte. Llavors, has passat per restauració, bueno, una miqueta de cuina, al principi. Has estat a França, has estat de guia i estàs de responsable del turisme. Quin és el canvi més gran que has tingut? La decisió més important que has hagut de prendre? Uau, quina pregunta. O sigui, el canvi més gran que jo he tingut dins un món laboral. I també pot ser que sigui personal. A veure, jo crec que realment cada canvi que he tingut per mi sempre ha sigut com significatiu. Des de que estava a la xocolata Simon Coy i vaig decidir deixar-ho per anar al celler de Sitges,
no sé, o sigui, cada moment per mi ha tingut la seva importància. Sí. I perquè al final jo considero que sempre que he deixat, per exemple, una feina, no ha sigut perquè no m'agradés i perquè no estigués bé, simplement potser era per avançar una mica. Sempre ha estat bé i a mi sempre m'ha agradat molt tot el que he fet i això jo crec que és una sort. Però, home, un canvi molt significatiu que he tingut ha sigut el d'ara, per exemple. Vale, són paraules mayores. Sí, perquè al final sempre és fer un pas més. O Ja. sigui, d'això es tracta per mi, d'anar avançant a poc i de no estancar-te. Que hi ha gent que es queda i li està bé, Sí. tot és vàlid. Però a mi sempre em pica tot una mica i sempre vull anar una miqueta més. Per tant, aquest pas jo considero que ha sigut molt significatiu, però perquè també al fer-te responsable has de tenir com més confiança, més seguretat, has de confiar també en tu mateix i el que fas, i també en el teu equip. Has passat per tots els passos, Sí. llavors. Has anat agafant la confiança amb tot el camí que has fet, realment. Sí, exacte. És un exercici a fer. O sigui, potser ara, bueno, que tinc 26 anys, però potser quan tenia 20 anys feia un canvi i deia, uau, el canvi i tal. Però per mi en aquell moment era molt important. Ja. Però com a canvi el d'ara. És que, bueno, me n'alegro molt, O sigui, és un canvi molt xulo. Gràcies. Em volia preguntar, és que jo va haver una temporada, que és la principi que et seguia, que estaves a Sitges. Sí, I quan estaves a Sitges vaig veure per Instagram que eres molt fan de la Masia de Sitges i que estaves a full amb això. Tu te'ls coneixies, no, abans? sí. Sí. Com és que vas anar allà? Et va sortir l'oportunitat? Sí, ara haig de fer una miqueta de memòria. Jo estava al Simon Coy i estava al món de la xocolata. I, per exemple, ja vaig aprendre de xocolata, però també molt a portar gent, a fer de guia i tal. O sigui, em va anar molt bé també aquest treball per aprendre, perquè tot arreu aprens. Clar. Però el que va passar és que em va arribar l'oportunitat, ara estic pensant i no em recordo molt, potser va ser pel David Martínez, diria que va ser pel David, que m'ho va comentar. Doncs mira, és veritat que jo he estudiat al món del vi, està bé la xocolata i tal, però jo realment el que m'apassiona és el món del vi. I, bueno, vaig fer el pas. Simplement, bueno, va ser això. Havies provat les malvasies? No molt. O sigui, allà vaig fer un màster, sempre ho diré, amb l'Alba Gràcia, que és la directora, vaig fer un supermàster. O sigui, a dia d'avui encara considero que és de les varietats més interessants que hi ha, tota la història, la seva versatilitat, o sigui, la pots treballar de moltes maneres. És un lloc que recomano 100% anar. I també és una altra cara de Sitges, perquè Sitges es relaciona molt potser amb platja, modernisme, però la part del vi, vull dir, és superinteressant. Jo la desconec bastant, la part de Sitges. Mira, d'aquí pot sortir una altra entrevista. Pues sí, jo m'agradaria anar. T'ho recomano. Anem a parlar de què és treballar al públic. Encara al públic, i si tens anècdotes divertides o que t'hagis anat a casa al final del dia i dius aquest tio és un capullo. Doncs jo crec que jo, per sort, tampoc m'han passat moltes coses desagradables. Sempre hi ha alguna persona que no pot tenir el dia i ho paga amb tu, o alguna persona que és una miqueta impassiu capullo, com has dit tu. Però, bueno, quan estàs de cara al públic, realment és que has de tenir paciència. I sempre hi haurà algun dia que tu potser anímicament no estaràs bé i has de donar la teva millor cara. Com ho portes, això? O sigui, com ho gestiones? Perquè a mi, molts cops em costa, perquè sempre has de fer somriure i tal, t'has de forçar. Hi ha dies que et costa moltíssim. Bueno, és que al final, vulguis o no, són persones. Per tant, si tu tens un mal dia, estàs somrient com si estàs amb amics o com si estàs amb la teva família. Vull dir, al final, tu no estàs bé. Sí. Però sempre s'ha de fer un esforç. Exacte. Sí. Llavors, ninguna anècdota que vulguis comentar? És que a mi em passa una cosa. Quan em pregunten per anècdotes o quan em pregunten per coses així, haig de fer memòria i ara no me'n recordo. I segur que se'm vindrà després. Si se'm ve després, t'ho comento. Algun client que diguis, hòstia, aquest és el típic? Bueno, a mi el que no m'agrada, sincerament, quan estic de cara al públic, això m'ha passat algun cop, és que em tallin en tota l'explicació i em corregeixin. No puc. Aquí deu passar molt, no? Mira, crec que... En deus trobar gent que ve amb els polos, amb els bons cotxes i tal, i que es creuen que saben de tot. Bueno, que sigui. O que et tallen i et diuen, això no és així. O, no sé, en comptes de barrica has dit bota. Perquè, jo què sé, puc tenir algun castellanisme o alguna cosa. No sé, aquí parlem català, castellà, anglès, jo què sé. Doncs a mi que em pari, em corregeixin, això sí que no m'agrada. Però jo crec que he tingut molta sort, perquè és que la gent que ve aquí és maca, generalment. O sigui, perquè al final hi ha gent que ve aquí a passar el cap de setmana, a desconnectar una mica de la rutina, i generalment la gent que ve és bona. A que els ensenyin una mica que aprendre.
Ja. Sí. Ja et dic, així com una cosa que em molesti és que em tallin. Jo crec que s'ha de corregir en privat. I sempre ho has de fer per ajudar l'altra persona, però sí que hi ha gent que ho fa amb rentintineo, així com per trepitjar-te. Ja. Això sí que no m'agrada. Ja. T'agraden els clients que ja són del món del vi? O sigui, per exemple, jo que sóc enòleg, me'n vaig a visitar Vilarnau i vinc a començar a fer preguntes. A veure, jo crec que en el món del vi hi ha diferents tipus de persones, diferents tipus de gent. Sí que segons... O sigui, jo, per exemple, soc sommelier, però jo sempre diré que una part que potser em falta una miqueta o que m'agradaria profunditzar més és la part d'enologia. No has treballat mai amb un senyor o què? No. No. És que sempre he estat fent visites de cara al públic, a les botigues, fent visites, fent esdeveniments, però potser la part de celler no l'he tocat tant. Per tant, segons qui em vingui, potser sí que em poso una mica nerviosa, perquè per molt que tinguis experiència, sempre és una persona que sap més que tu. Sí. I sí que potser la gent que no és del món del vi, per dir d'alguna manera, no sé si dir que és més fàcil, però és diferent. Ja, clar. Clar, t'has d'adaptar també, no?, al teu discurs, depèn del client que et vingui, no? Sí, exacte, o sigui, és això, és adaptar el discurs. Jo sempre que tothom vingui amb bona intenció, jo estic encantada, sigui del món del vi, de la restauració, d'on sigui. Mai allò, alguna tarda o algun matí que no tinguis feina i tal, no t'ha interessat mai anar al celler a veure què fan i això? Sí que ho he anat a veure al moment de la barema i tal, però el que passa és que al setembre aquí també hi ha molta feina. Per tant, per exemple, aquí sempre estic aquí a dalt. I sempre hem de fer alguna classe i tal amb l'Eva, que l'Eva és la gerent d'aquí de Vilarnau, i ara al gener l'hem de fer. O sigui que al gener espero que els meus coneixements en enologia pugin. Molt bé, molt bé. Això està molt bé, perquè si no és que jo m'he trobat amb moltes visites que vaig a d'això i sí que intento calmar-me amb les preguntes, però a vegades pregunto alguna cosa que dius, bueno, això ho ha de saber, i me'n trobo molts cops que no saben, o sigui, que només estan recitant el d'això i no... Bueno, és que una cosa que potser passa una mica al món de l'enoturisme és que de vegades hi ha gent que treballa els caps de setmana i que són molts cops gent jove o gent estudiant, o que potser és una feina de pas. Que no hi ha passió. Clar, pot ser que passi això i tu els facis alguna pregunta i no ho saben. Saps el que et vull dir? Sí. Perquè realment és una feina que t'ha d'agradar, perquè té la seva part que és sacrificada. Perquè generalment no és un treball de dilluns a divendres. Vull dir, algun cap de setmana has d'anar, potser has d'anar alguna nit... Per tant, potser és una feina que algun cop la fa una mica més la gent de pas, per dir-ho d'alguna manera. Treballeu més els caps de setmana, més entre setmana que els caps de setmana? Doncs generalment sí. Els caps de setmana hi ha més visitants, hi ha més feina, però el que tenim aquí a Vilarnau, per exemple, és que fem molts esdeveniments. Aleshores, què passa? Doncs que com que fem molts esdeveniments, hi ha esdeveniments que són d'empresa, també fem dinars, o sigui, vam fer fins i tot aquí un festival de tecno amb 2.000 persones. L'altre dia vam fer un tardeo el dissabte. Vam fer un asado argentino, farem calçotades. Això ho vaig veure, volia anar, Molt top. Ho fan superbé. La veritat que l'asado argentino és boníssim, Jo el primer cop que l'he provat és aquí, però estic enamorada. Bàsicament això, que fem una miqueta de tot, però sí que és veritat que el visitant, quan més ve la gent a comprar particulars, és el cap de setmana. Creus que per entendre el vi, primer s'ha de passar per restauració? Jo crec que necessàriament no. Jo he vist molta gent que ha començat de guia al cap de setmana i que li ha agradat molt, li ha donat curiositat i ha continuat estudiant. O sigui que jo considero que no fa falta passar per restauració. Però no veus que va molt de la mà el vi amb el... Sí, clar, va lligat. Però, per exemple, jo al restaurant he estat així treballant, per exemple, en algun restaurant a Vilafranca i tal, al Siglo d'Or, que és on vaig fer pràctiques, vaig estar un temps i tal, però és que jo considero que no fa falta. Però és la meva opinió. Perquè ja et dic, aquí al cap de setmana, amb tota la gent que ve, les preguntes que et fan, et pica la curiositat, vaig a investigar una miqueta, després me'n vaig a fer una copa amb uns amics, anem a aquest bar de vins, anem a un celler, pots aprendre en el món del vi sense anar necessàriament a un restaurant. Creus que tothom hauria de passar el tema restauració o de treballar a cara al públic? Jo sí. No obligatòriament anar a un restaurant, però sí que a la gent de vegades li falta una miqueta d'empatia.
I si tothom estigués en una època de cara al públic, es donaria compte que hi ha certes coses que no són fàcils. O sigui, crec que tothom hauria de fer-ho. I, bueno, potser sí que una miqueta de restauració, perquè de vegades la gent es posa molt nerviosa, vull dir, s'ha d'entendre, s'ha de ser més empàtic, s'ha de tenir més comprensió. I la veritat que quan treballes en restaurant, estàs a cara al públic, entens més les coses. A mi em passa tant com haver treballat a cuina o de cara al públic a la sala, al cap del dia penso, hòstia, quina sort que he tingut haver treballat d'aquests dos, perquè, per exemple, jo cuinant a casa, doncs m'emporto tot el que he après a casa i se'm facilita molt més la feina a l'hora de cuinar o de pensar el que vaig a menjar, o a l'hora de, clar, què sé, treballar amb un celler o amb l'Instagram i tot, a l'haver tingut experiència treballant de cara al públic, doncs se'm facilita molt la cosa, la vida i tot en general. El fet d'anar-me'n a fora a viatjar també crec que ajuda al fet d'haver treballat en restauració. Clar. Sempre ajuda. Jo crec que tots els treballs, tot i que no estiguin, per exemple, relacionats amb el que tu vols fer, sempre t'aporten alguna cosa. Sí. Vaig estar al mercat 2 anys venent flors quan tenia 17-18 anys. Hòstia. Ja, no sé, o sigui, jo he fet moltes coses, però de veritat que jo crec que de tot s'aprèn. Això no estava al LinkedIn. No, això no ho tinc al LinkedIn, no. Però vaig estar, treballant Sant Jordis, treballant festius. També la gent hauria de treballar festius per saber el que és treballar en festius. Sí. Això sí que... Hòstia, això és un treball dur, no? A l'hora de vendre flors, no sé què feies tu, però molta gent o passa de tu o... Bueno, jo anava a saco. O sigui, era una parada supergran de tota la vida, les flors al terra, amb el fred, amb el vent, amb la calor, vull dir... Sí, et curteixes. Quan? 14 anys. Bueno, 14 no, amb 17-18. Ah, vale. 14 és il·legal i tot. Ja. No, però la primera feineta, així. Vale. Sí. Però igualment, el jovent d'avui en dia no comença a treballar fins... Bueno, hi ha una mica de tot, però jo crec que treballs així has de tenir quan ets jove, per després també valorar més el que et dediques. Exacte. Vale, canviem de tema. Parlem una miqueta de formatge, xocolata, vi, maridatges i tot això. Per tu, quin és el millor formatge? Uau, quin és el millor formatge? Mira, quan jo vaig entrar a Xerigots no tenia molta idea de formatges, vull dir que imagina't el màster que vaig fer amb el Jordi i amb la Gemma. Un dels formatges que a mi m'agradava molt era un de Dinamarca, però m'agradaria dir un que fos una miqueta més conegut. M'agradava molt tipus gruyère o formatges així suïssos, m'encanten, i més curats, o sigui, amb més criança. Perdona per la ignorància, però a Xerigots fèieu formatge o una botiga? No, són afinadors de formatges i ells el que fan és que agafen el formatge, tenen uns cubs a sota, i allà l'acaben d'afinar, o sigui, li acaben de donar el seu toc, per dir-ho d'alguna manera. Juguen amb els fongs, amb les temperatures, inventen les pells, fan processos i el formatge doncs canvia. Jo sempre dic que és com que el toneges. I, per exemple, a mi el que m'agrada molt era aquest tipus de formatge, més tipus gruyère, appenzeller, perquè són més complexes, les notes que tenen com notes de tofi, notes més dolcenques, i tenen cristallets de tirosina, que és aquest toc cruixent que sembla com sal, però no és sal, que també té el parmesà. Aquest estil de formatge és el que més m'agrada. El que més t'agrada. I aquest tipus de formatge, amb quin vi ho madriaries? Ostres. És un maridatge perfecte. Clar, ha de ser un vi que tingui més xitxa, per dir-ho d'alguna manera, o sigui, que no podíem agafar un vi blanc jove. Però a mi personalment m'agrada molt aquest tipus de formatge amb escumosos amb més criança, perquè crec que poden fer un match molt xulo. O fins i tot, segons quin formatge, amb un palo cortado, és espectacular. Sí? Sí, per les notes que tenen, perquè van en la mateixa sintonia. Si no, un formatge molt típic, que m'agrada molt, és el Shropshire. És un formatge blau anglès amb el Basia de Sitges. Aquest m'agrada molt. Els provaré. Els has de provar. Jo de formatges no el toco massa, o sigui, perquè mitja part de la meva vida no m'han agradat els formatges, i des que estic al món del vi ja m'ha començat a agradar el formatge, soc una mica principiant amb aquest tema. Llavors, aquests noms que em dius... Ja, és com el vi, quan entres no pares. I ja només a França n'hi ha més de 1000 formatges. I aquí a Catalunya també n'hi ha molts bons formatges. Tens alguna marca preferida aquí a Catalunya? Un formatge que et recomano tastar és el Puigpedrós. És un formatge que ha guanyat diversos anys consecutius diversos premis. Si no recordo malament, és de la Cerdanya, si no m'equivoco, però te'l recomano tastar sí o sí. No és el del Peyu, no? No. Saps el de la TV3? No. El Puigpedrós, per exemple, o algun de cendra, també és molt bo, que també són diferents, vulguis o no.
N'hi ha molts formatges. M'estàs donant idees pels meus pares que els encanta el Sí? Doncs mira. I tema xocolata. A Simon Coll estaves fent visites. Sí. Llavors, allò és una fàbrica gran, no? Sí, jo crec que es pot considerar... Allà s'elaboren diferents tipus de xocolates i... Sí, o sigui, allà tenen xocolata, bueno, típic blanca, negra, que tothom coneix, però a part també tenen com una selecció més, bueno, amb sabors i tal, però hi ha una selecció més gourmet, que aquesta misa que m'agrada i t'ho recomano tastar perquè, per exemple, tenen xocolata del Perú. Tenien com una gamma de 4 formatges, si no m'equivoco era Perú, Nicaragua, Costa Rica... Formatges? Ai, xocolata, és que estem parlant de... Tenen xocolates on el cacau és diferent, i és de Perú, Costa Rica, Nicaragua i Uganda. Són 4 països diferents. I aquest exercici és molt xulo perquè et ve amb una nota de tast i pots aprendre com és el xocolata de cada zona, perquè, per exemple, el d'Àfrica és més fort, és més amarg, és més potent. I, en canvi, segons quin d'Amèrica, generalment són més florals, són més finets. Sempre hi ha alguna per aprendre, és que és superxulo. No, està molt guapo aquests dos mons, és que a mi m'amolaria. De xocolata mai he fet una cata i de formatges me sembla que tampoc. Doncs ja pots anar, I aquí al Penedès tens de tot. Ja ho veig, hi ha de tot, i el següent que em diràs què serà. Pots comptar. Llavors, també la mateixa pregunta, per la xocolata, quina és la teva xocolata preferida? No sé si sóc una mica bàsica, però la meva xocolata preferida és amb llet. Amb llet? Sí. O sigui, la xocolata blanca sí que no m'agrada. Per mi és massa dolça, és massa empalagosa. La xocolata negra, segons quina m'agrada. Si t'haig de recomanar una de les que t'he dit, del Perú. Boníssima. Molt fineta. La xocolata negra... Doncs jo, és que m'agrada amb llet. És que és la que més m'agrada. Quin percentatge? De xocolata amb llet? La xocolata amb llet té un 32 normalment. Vale. També sí que hi ha molta sucre i molta llet, però és que m'agrada molt. No, gustos colores. Sí, no, sempre faig el trosset jo cada dia. Sí? Sí, m'encanta. Un cafè amb xocolata. I el millor maridatge? Realment t'anava a dir que el millor maridatge per mi és un bon tros de xocolata negra amb un vi dolç, com una garnatxa, una coseta així. Perquè lo amarg amb lo dolç fa un contrast molt xulo. La xocolata amb llet per maridatge, què et diria? Algú làctic, no? Sí. La xocolata amb fruits secs també dona molt de joc, no? Doncs jo agafaria un cava Gran Reserva o alguna coseta així. També que estem a Sant Sadurní. Llavors, xocolata i cava no falla. O escumós. Mira, de fet és el que t'anava a preguntar ara. Quina és la teva opinió de tot això de cava, corpinats, clàssic penedès? Doncs jo considero que cada cop ho fem més difícil per lo que és la gent... El consumidor. Sí. Per mi l'ideal seria que tothom arribés realment a un acord i que tot continués sobre el mateix paraigües. Però és molt difícil. És complicat. Perquè, clar, corpinat, clàssic penedès, cava, després uns que estan fora de la DO. Considero que entenc cada part realment i entenc el punt de vista de tothom, però per mi l'ideal seria que tot anés en un mateix paraigües. Sí. L'altre dia, estant a La Rioja, jo mai havia provat un cava fora de Catalunya. N'has provat mai? Jo, que recordi, algun que he tastat és del Mendralejo, d'Extremadura. Vale. Però generalment... No. Sempre el producte local. Sí, sempre jo tiro pel producte local. Ben fet, ben fet. Obrint la ment, perquè jo tampoc sóc una persona que digui mira, només haig de beure vins a aquesta zona, només tal. Jo tinc la ment oberta, perquè jo considero que tu has de saber de tot. Un bon sommelier, una persona que es dedica al món del vi, pot saber molt de la seva terra, però també has de saber què hi ha a la Xampanya o què hi ha a la Borgonya, què hi ha a Bordeus. Considero que una persona sap més quan sap moltes coses. Hem de ser una mica ambaixadors de la nostra zona, però també sabent el que hi ha al voltant del món. Obrir la ment i tindre perspectiva. Sí. Tens tota la raó. Tema pet nats. T'agrada? Sí. Jo és que no li faig el lleig a res. Perquè no. Es va fer un, però ara ja no està al mercat. Es va fer un de garnatxa. Però sí, per què no? Un bon pet nat, a mi m'encanten. Vull dir, jo soc sí a tot. Tot s'ha de provar. S'ha de tenir la ment oberta. Molt bé. Vale. Quina és la teva opinió referent a les persones que diuen que el cava només per brindar o per ocasions especials? És que, sincerament, estan molt equivocades. O sigui, és l'enfoc que he tingut al cava des de sempre, però és una visió que és errònia, perquè el cava, els escumosos, dins de la gastronomia, són lo más, per dir-ho d'alguna manera, perquè amb la bombolla, l'acidesa, són superversàtils i lliguen molt bé amb tot. No és només per brindar, no és només per avui, que avui estem al dia 31 de desembre, el cava es pot beure amb qualsevol àpat. No sé, s'ha d'obrir una miqueta més la ment i trencar una mica aquestes visions que hi ha. Clar, perquè, per exemple,
Tu abans estàvem parlant del cava pels postres, els escumosos pels postres, però també pels aperitius Home, clar. o per als plats principals. Clar, és que realment, per exemple, sempre s'ha begut el cava per les postres, però perquè abans eren més dolços, eren semisecs, eren aquest estil de caves. I ara realment els caves, la majoria, aquí hi ha una tendència més sec, més brut nature, menys sucre. Doncs ara no lliga un brut nature amb un tros de pastís. Vull dir, però per tradició s'ha quedat. Però és que un cava, un brut nature lliga més com a aperitiu, una copa a mitja tarda, amb un bon marisc, amb un bon peix. S'ha d'obrir una mica la ment i cada cava té el seu moment. Aquí feu, per exemple, com a molts cellers fan maridatges, o sigui, en plan... Mira, et posaré una mica de cava, ara que el tinc aquí. Vale. Que aquest és un subirat parent. Sobirat parent és el nom? Subirat parent és la varietat. Ah, hòstia. Sí, no la coneixes? No. El subirat parent és com el cosí de la malvasia de Sitges, Vale. que també li diuen malvasia riojana. I és un cava que és molt diferent perquè normalment és macabeu, xedro parellada, bueno, també chardonnay i tal, però 100% subirat parent n'hi ha poc. Vale. Què notaràs? Notes més tropicals, notes més florals... Jo sempre a la gent, perquè ho entengui, li dic que és com un moscatell, però no és que sigui com el moscatell, perquè té menys sucre, però aromàticament és més intens. Però és diferent a la malvasia. Però en boca té molta fruita. Té notes com més a litxi, no sé, té un... Hòstia, m'agrada molt, passa molt ràpid. A mi m'encanta, Sí, sempre és- el recomano jo aquest. Aquest amb un formatge blau, una passada. Però m'havies dit que era rosat? O era un... No, és blanc. Ah, vale, És vale. blanc, és blanc. Vale. És blanc, és blanc. Però ja et dic, aquest a mi m'encanta per fer maridatges, el subirat parent. Soc superfan i per la gent jove que vol començar en el món del cava i no li agrada, és perfecte. Això és un brut. Sí, és un Vale. brut. Llavors, quin és el maridatge perfecte per a aquest cava? A mi aquest m'agrada molt com a copa de benvinguda. Després també amb què et pot maridar? Amb un ceviche, per exemple, perquè de vegades porten com mango, porten així com una miqueta de fruita, seria un maridatge que és superxulo Sí. i a part això et refrescaria moltíssim. També per postres, o sigui, és un cava que és superversàtil. És fàcil trobar-li un moment. M'agrada. Vale, avancem i ara saps què toca? Digue'm, esbrinar el vi, no? Que és complicat, Ara s'ha obert, Ara ha canviat molt, està més expressiu en nas. Elies, no? Perquè té així com un toc a mantega, no? El que té és molt bona acidesa, O sigui, és superviu i superrefrescant, aquest vi. No m'ho imaginava. Molt, Té molt bona acidesa. Bueno, Sauvignon Blanc no crec que sigui. Per exemple, Anem descartant. anem descartant. Sí. Perquè com que has estat a Nova Zelanda i tal, per això vaig a lo... Vale, O sigui, això, Nova Zelanda en descartes. sí. Bueno, que no sé si ho estic dient bé, però bueno, jo ho descartaria. Vale. És que em recorda, per exemple, si fos d'aquí a una parellada, Mal encaminada no hi vas. Macabeu. O sigui, pot ser que et recordi per aquí. Em recorda una parellada perquè li veig així notes com més a poma verda, toca aquest com a cítric, una mica així floral... Vull dir, jo ho dic perquè vaig descartant, Sauvignon Blanc ho he descartat superràpid perquè no té cap top tropical, no el trobo verd, per exemple. Jo ho relaciono descartant, després potser arribo a la conclusió. És un compatge de dues varietats. És que té molt bona acidesa i l'acidesa em despista. Primer guiat per l'acidesa. On me diries que és un clima més fred o un clima... Home, és un clima més fred. Riesling podria ser? Riesling. No, Riesling no és, però sé per on vas. O sigui, dient parellada, Riesling... Sí, diria que és una varietat així. Però Riesling no és, no l'olor aquesta de... De De gas. Sí, de gas, exacte. És que és complicat, fer un tas a cegues. Però és quan s'aprèn més. No, clar. És d'aquí, català, espanyol. No. Ja t'he descartat una gran part. Vale, alemany tampoc és. Chardonnay tampoc crec que sigui. Vale. Té Chardonnay, no? No, pot ser que sí, pot ser que no, És que també podria ser un Chardonnay jove d'un clima fred, per exemple. Jo crec que t'està liant per l'entuositat que té una miqueta. Sí, és que és cremós, Sí. Tu què diries? No món, ben món. Pot ser que sigui dels Estats Units. T'estàs allunyant bastant, Per què ho penses? Perquè amb aquesta entusitat i aquesta cremositat he pensat que pot ser algú de Califòrnia, però molt més finet i amb una... Sí, t'ha estat ben semblants, però a Califòrnia pensa en blancs, chardonnays... Vale, és francès. Vale. Perquè és un clima més fred, té bona acidesa, té notes així que són més fresques, per dir-ho d'alguna manera, com la poma que hem parlat, la llimona. Vas ben encaminada. Sí, per això m'he anat a Alemanya al principi, però ara, després ja m'he liat, vale? Dient Califòrnia ho sento. Francès,
I m'has dit que és un cupatge. Sí, 2 varietats. Chardonnay en té? No. És complicat, Són Ara ja. varietats i una d'elles molt poca comú, però té bastanta relació amb, o sigui, d'aquí, de Catalunya. És del sud de I França. Aragó. Garnatxa. Grenache. Té alguna de garnatxa? És que a França fa molts cupatges, sobretot al sud. Vaig anar fa poc i és que quasi tot és cupatge. Per tant, si un cupatge és complicat, adivinar-ho. Vale, té una mica de garnatxa. Garnatxa blanca és una... Una de les varietats que té. Estic una mica perduda, Però m'ha agradat molt, t'ho haig de dir, m'ha encantat, I del sud de França, quina regió? És que del nord també pot ser per l'acidesa que té. Però crec que és el sud. Vale. Perquè al sud és molt típic fer els mítics cupatges. Sauvignon blanc tampoc crec que en té. No. Del Loire ja el descarto. Tampoc crec que sigui de la Borgonya, per exemple. Això hauria d'haver estudiat, abans. Mira que he estudiat, però ara m'has pillat en blanc, Dóna'm alguna pista més. Vale, bueno, te dic l'altra varietat, perquè Vale. és bastant complicada. L'altra varietat és carinyena blanca. És complicat, No he tastat molt. Ella de carinyena tampoc. blanca no n'he tastat gaire. Carinyena blanca i garnatxa blanca. Uau. I de quina zona? És del sud. Sí. En quina zona? Pot ser que sigui del sud, perquè al sud, per exemple, Cotlliure, Banyuls i tal, fan molts cupatges. I això és de quina zona? Com es diu? Ai, no vull mirar. Perpinyà, no. No n'és? Això és de la AOC Saint-Chinan, que és de Languedoc-Roussillon. Vale, de Languedoc del Roussillon. I és un vi biodinàmic. M'ha encantat. Està molt Està superbé, A mi també m'agrada molt. M'ha agradat moltíssim, És del celler que es diu Chateau Castillo i me sembla que no l'ha tornat a treure, és del 2023. És boníssim. És una passada, Però m'ha agradat molt. Doncs moltes gràcies per compartir el vi. Anem a jugar, tinc un joc preparat. Veritat o mite? Vale. El cava et dona mal de cap. No. Mita. Bueno, perquè que et doni mal de cap et pot passar quan veus molt del que sigui, no només del cava. T'ho han dit mai? Bueno, sí. El que passa amb el cava és que el cava passa superbé i la gent se'l veu ràpid i es pensa que li fa mal de cap. Però és que el mal de cap te'l pot fer aquest vi, te'l pot fer qualsevol altre. Realment és l'alcohol. És l'alcohol. Igual te pregunten què té sulfits. Això t'ho pregunten Sí, molt, sí que no? ho pregunten. No ho pregunten molt, tampoc. Vale. No ho pregunten molt. Perquè- Si vinguessis tu, ho preguntaries, ja ho sé, però generalment no ho pregunto. Un cava car sempre és millor. No, realment no. O sigui, pot ser que un cava de 10 euros, de 8 o 9 euros, t'agradi més que un cava car. O sigui, aquí hi ha el gust de cada persona. Clar. Perquè normalment els caves que són més cars són els de llarga criança. I a no tothom li agrada un cava de llarga criança. Sí. A ma mare, per exemple, li agrada més els bruts i a mi m'agraden més els llargues criats. Clar, i no té res a veure. És el que a cadascú li agradi més. I venint d'això, t'han dit mai que el xampany és millor? Sí, sí. Què creus? Que tot és molt relatiu. Per exemple, el Moet a mi no m'agrada. Per exemple, i és supercar, i vas a discoteques i ja està, vull dir, està super sobrevalorat. Vull dir que al final sí que hi ha caves que són millors que el xampany i xampanys que són millors que el cava. I què penses de que això, de que les discoteques d'aquí, bueno, aquí és una mica diferent, però sempre només et trobis el Moet. No, Molt malament, o sigui, haurien de tenir cava. Clar, no El que passa que ha sortit a totes les cançons de reggaeton i ha sortit a tot arreu, li han fet molta fama perquè ho han sapigut fer bé, Sí. saps? Molt bon màrqueting i ha guanyat. Però realment hi hauria d'haver cava. Sí, i aquí les grans empreses doncs, no han volgut invertir. Exacte. Fa molt bon màrqueting els francesos. Per més cava a les discoteques. Bueno, aquí teniu alguna diferent. Aquí teniu ja més... Sí, hi ha més cultureta, del món del vi. La veritat és que sí. A mi m'agrada el Penedès per això. Sí, sí. Núria, moltes gràcies per compartir tot això que has explicat i aquest espai. I si voleu conèixer més sobre el que fan a Vilarnau, seguiu-lo a les xarxes, Miquel Vins i a Núria Wines. I veniu a viure l'experiència en persona aquí a Caves Vilarnau. Si us agrada l'episodi, deixeu un like, compartiu i ens veiem al proper Globs and Stories. Que vagi bé. Gràcies.